ha sigut una oportunitat per a fer una feina gran, una feina diferent de tot el que havia fet fins ara, també amb Edicions 96, i ha sigut una oportunitat de demostrar realment del que soc capaç de fer. I ha sigut un projecte molt bonic, he disfrutat moltíssim i estic molt satisfeta perquè he vist que la gent també ho ha valorat i ha sigut molt important. La veritat és que estic molt contenta. Si parlem de Gandia el divendres o de Rafael Cofer avui, clar, n'hi ha tantes emocions juntes, hi ha tantíssima gent, tots molt volguts, no? Que jo, la veritat és que no arriba ni de tan important que és l'acte i veure tantíssim personal que espera alguna cosa de tu, del treball, del llibre. Jo no arribo quasi ni a gaudir-me el moment perquè estic molt emocionada. I aleshores ha sigut això, tant a Gandia com ara, per a mi, una experiència d'aquelles que dius, escolta, quasi que si en comptes de 5 o 6 anys acabarem més prompte, es repetiria més sovint i donaria més plaer, no? La veritat és que el divendres jo estava molt nerviosa perquè jo no estic acostumada a aquestes coses i veure allí tanta gent que estava tan interessada, que deia coses tan boniques, em va fer emocionar moltíssim. I avui en Rafael Cofer ha sigut especial perquè és el meu poble i he vist molta gent que em feia molta il·lusió que vinguera i estava la gent que realment volia que estiguera. I la veritat és que molt bé perquè he vist a les meves mestres de quan anava a escola, he vist a gent que no sabia que em donava el suport que he vist que avui m'han donat. O sigui, molt bonic. Per una part, el pas de la poesia a la narrativa, amb una il·lusió terrible perquè jo crec que hi ha el mateix que jo faig en poesia després expressat en un conte llarg. Aleshores, poder expandir-te quan tens una idea com és que pot ser un àngel i què pot significar un àngel i poder-ho contar, diguem, amb més paraules que en poesia, no? per a que la gent somie igual que es pretén que passi en el conte, és una experiència molt bonica.